haurem de pensar en quins dispositius, i en això nosaltres també estem treballant, fent-li voltes a la cosa, com garantir l'atenció a aquell alumnat que no té connexió a casa. Crec que hauríem d'establir algun tipus d'activitats per a que no se desconnectaren en dispositius electrònics que probablement sí que existeixen en totes les cases, com són els mòbils. D'esta manera, crec que aminoraríem la quantitat de possible alumnat que se podria quedar sense atenció telemàtica. S'han ajornat, com ja he comentat abans, i ens consta també que hi ha una coordinació o s'estan instant als departaments d'FP per a que programen activitats educatives formatives que puguen ser seguides per l'alumnat a distància, en mitjans telemàtics. El Real Decret d'estat d'alarma diu que queden en suspensió. Per tant, tots els terminis tenen com un parèntesi a tots els efectes. No obstant, i com també he comentat al principi, avui el Consell de Ministres també dictaminarà una sèrie de mesures de caràcter laboral que al final del matí o del dia, depenent quan acabi el Consell de Ministres, puguem tindre coneixement. Sí que vos puc comentar el que està passant en altres comunitats autònomes, perquè moltes de les preguntes que esteu fent tenen resposta en les realitats que estan vivint en altres. Per exemple, sabeu que la Comunitat de Madrid és una comunitat en un elevat número d'afectats i que la famosa curva d'afectació s'ha disparat, i allí també hi havia dictaminat que pogueren estar els centres oberts, de manera que hi haguera alguna persona de l'equip directiu i tal. La realitat que s'està produint és que està prevalent la precaució respecte al contagi respecte d'això. I moltíssims centres, no m'atrevisc a dir la pràctica totalitat perquè desconec del tot la realitat d'allí, però un percentatge elevadíssim de centres estan tancats. Si hi ha alguna persona, treballadors o treballadores, que pertanyen a grups en risc, per favor, no aneu a treballar. Seria bastant arriscat el fet de posar en perill la salut i en algunes persones de risc fins i tot podria ser la vida. Aleshores, racionalitat i precaució. Si després hi ha que justificar-lo en informes mèdics, també podrà fer-se en posterioritat, però el principi de profilaxi sanitària hauria de prevaler. Els cursos que estem fent com a Federació d'Ensenyament, i així comunicarem a les persones que els fan, estem ja arbitrant maneres de poder fer el curs de forma online i que siga una certificació com a tal. Estem posant-nos en marxa per a que pugui ser d'esta manera i no se perdin els cursos.